El dia 19 ens jutjaran a la Ciutat de la Justícia, al company Carrenté i a mi, per unes suposades injúries. En realitat el que va passar és que van defensar el company d'una agressió per part de l'empresa, l'havien sancionat en 15 dies. Fa aproximadament 4 anys, un conductor d'autobusos, Manuel Casado, va ser sancionat aproximadament amb 15 dies de feina i sou, i la raó va ser una discussió amb un comandament, però aquesta discussió va anar pujant de to, i dintre de les comunicacions entre els comandaments i un cap de línia, que és un membre de l'equip directiu, en un moment donat el cap de línia, Fernández, va donar l'ordre en dues ocasions de provocar el treballador sense que es donés compte, per així sancionar-lo de manera més greu. Espérate, buen día, controlador. ¿Controlador? Dime. Oye, pásame con mi de los 63, con los 63, controlador. No, la lleva el Edu, el Arito. Pásame, Edu. ¿Qué, por el turno 8? ¿Estaba ahí en el terminal? Sí, sí. ¿Qué le pasa a ese? Pues yo quisiera saberlo yo. Vale. Ha estado bastante rato, delante de la parada, pero es que lo que más me jode... Sí. Es que tiene el tío una bicicleta dentro del autobús. Coño, ¿y vos te lo has encontrado por ahí, el cabroncillo? Hay que... te explico, no sabes de qué va el rollo de... Sí, si todo lo que ha pasado antes y lo que ha pasado ahora ya no... Vale, ahora la resolución final es que por una especie de razonamiento un poco extraño que te explicaré en otro momento... Sí. El tío continúa trabajando. Sí. ¿Vale? Sí. Entonces, se trata de que... de intentar provocarlo un poco para ver qué dice el tío por la emisora. Sí. Vale, entonces lo que tendrías que hacer es llamarlo al tío. Sí. Y preguntarle algo así como si todavía va con la bicicleta en el coche o alguna cosa de esas. Sí. Entonces ofrecerle la posibilidad de rectificar, de que deje la bicicleta en la parada si puede, y si no, si tiene algún problema, desde el centro le enviamos una furgoneta para que le recoja la bicicleta. Pero la bicicleta en el autobús ni hablar. Pero la bicicleta en el autobús ni hablar. Vale. ¿Vale? Vale. Se trata de que si tiene que continuar trabajando, que continúe trabajando, pero de lo que se trata de que el tío entre al trapo. Vale. Puede ser por teléfono, ¿no? Sí, sí, por supuesto. Vale. ¿Te has quedado grabado? Vale. Ok, de momento la bicicleta sigue con él en el coche. El tío, yo por lo que tengo entendido, sigue con la bicicleta en el coche. Vale. Me pregunta, oye, ¿sigue o no sigue? Y intenta, hombre, sin meterle, sin que se vea, provocarlo para que largue, a ver qué dice. Vale. Es para añadir más datos al expediente que ya se le va a hacer. Ok. Aquesta és l'ordre que dona, aquesta és l'ordre que tu pots escoltar en una pàgina web que no sabem qui ha penjat ni sabem com va aparèixer aquesta gravació, però que la secció sindical de la CGT en aquell moment, un cop tenim coneixement, li presentem a aquest treballador, que en aquell moment era afiliat de la UGT i que ens certifica que la conversa és real i que els fets que s'expliquen, bueno, no que s'expliquen, que s'escolten perfectament, són fets que han succeït i que finalment va ser sancionat. Com a secció sindical es va decidir donar a conèixer el cas com un cas d'abús d'autoritat, el qual era patent, i la reacció de la direcció d'autobusos de TMB va ser no només no exigir responsabilitats al cap de línia, al membre de l'equip directiu de TMB i als comandaments, sinó que va respondre sancionant laboralment el company Mercader i a mi mateix, amb 4 mesos sense feina i sense sou, i amb una denúncia penal. En aquesta denúncia penal se'ns demana 2 anys de presó i, a part, una quantitat econòmica. Els hi demana, el Ministeri Fiscal els hi demana una pena de presó de 18 mesos i una multa de 18 mesos a raó d'una quota de 12 euros diaris. I en canvi l'acusació particular és més dura en aquest cas i els hi demana 2 anys de presó i una multa de 12 mesos a una quota diària de 18 euros. L'acusació particular és l'empresa. En principi hi havia 3 persones més, que són les persones que intervenen a les converses, que eren també acusació particular, i que ara, en l'últim mes, ens han notificat que han renunciat a ser acusació particular, o simplement seran perjudicats.
Llavors, en principi els hi acusen el senyor Mercader i el senyor Garanté d'un delicte contra la intimitat i de revelació de secrets, i nosaltres mantenim que no es poden donar o no es donen els requisits per entendre que s'ha fet aquests delictes, perquè la conversa que suposadament es va reproduir, que en cap cas ho van fer el meu client, en aquest cas el senyor Mercader, es va reproduir d'un link que estava publicat prèviament a internet perquè es donessin les conductes que entenen el fiscal i la qüestió particular com delictives, s'havien d'haver apoderat, en aquest cas, d'aquesta informació, d'aquesta gravació, i això en cap moment tampoc és objecte d'acusació. Únicament els acusen d'haver reproduït en una roda de premsa unes converses, que jo entenc que aquestes converses és el que tindrien que estar perseguides realment, que és el fet de que l'objecte de la conversa era provocar un treballador de l'empresa per posteriorment sancionar-lo, i llavors l'empresa el que fa és, en comptes de castigar aquesta conducta, el que fa és anar contra els representants sindicals girant la truita i dir que aquests són els que han comès el delicte. Que en cap moment s'ha produït ni cap revelació de secret, doncs la conversa que estava gravada i que és pública perquè estava a internet, en cap moment és un secret, sinó que era una conversa que tampoc era íntima, estava en el transcurs d'una relació professional dels dos, i per tant les dades que es donaven allà eren unes dades que no afectaven a la seva intimitat, no es parlava de cap tema que pogués afectar a la intimitat per poder considerar-lo com un delicte. Estem en un país estrany, en un país cada cop més injust i més desigual, en un país on la verge és negra i el goril·la és blanc i tot funciona al revés i es persegueix no qui comet delictes sinó qui els denuncia. Café amb llet és un bon exemple respecte a la màfia sociovergent en la sanitat pública, però en tot cas sí que voldríem dir que l'únic que ens queda és la solidaritat i el suport mutu entre nosaltres mateixes, i que posarem els cops que calgui les audicions que demostren les tupinades, les estafes i els fraus del poder. Sigui al carrer, sigui en rodes de premsa col·lectives o sigui, si s'escau, al Parlament de Catalunya, allà on el poder no vol sentir quins són els delictes que ell mateix comet. En si mateix no és un judici pels fets dels quals se'ns acusen, que és un atac a la intimitat i a la honorabilitat del membre de l'equip directiu i dels dos comandaments, sinó que aquest és un judici polític, en el sentit de que la direcció de TMB i l'Ajuntament de Barcelona, amb Xavier Trias com a alcalde, es vol desfer de dues persones que dintre d'aquesta empresa han donat la cara per tot el col·lectiu de treballadors i treballadores, dues persones que han sigut les cares més visibles durant la mobilització pels dos dies. Des d'Alerta Solidària considerem aquest judici com un greu atemptat contra els drets i llibertats dels treballadors i treballadores i contra la llibertat d'expressió en general. Considerem que és un precedent molt greu que jutgi a sindicalistes per defensar treballadors i treballadores contra un abús d'autoritat que ha quedat palès, gravat i claríssim que s'ha produït. Per això, volem deixar ben clar que malgrat TMB pretengui imposar una pau social que mai hi serà mentre no hi hagi justícia, justícia que ells no han fet possible fins ara, hi haurà guerra social. Hi haurà guerra social als centres de treball a través de sindicats com la COS, Coordinadora Obrera Sindical. Solidaritat davant la repressió a través de l'Alerta Solidària, i lluita al carrer i als barris a través dels moviments populars. A dia d'avui, el company Mercader de CGT i jo de la Coordinadora Obrera Sindical, el que diem els dos és que el que nosaltres vam fer és el que tornaríem a fer. A l'indexar un link a una cosa que ni tan sols ha quedat aclarit que és delicte, com pot ser delicte? Com pot ser delicte que jo pugui indicar el lloc on hi han unes gravacions que s'han fet públiques? I que la nostra obligació com a delegats sindicals que érem en aquell moment era defensar els treballadors i treballadores, i per tant entenem que no ens hem d'amagar de res, i per tant seguim dient, quan hi ha un cas tan clar, tan evident, tan patent d'abús d'autoritat, doncs el que s'ha de fer és denunciar-lo públicament i acceptar totes les conseqüències que hi poden haver. I l'únic que haig de dir és que tot el que vaig fer per aquell company el tornaria a fer. A mi ja m'han jutjat els companys, tots els companys estan amb nosaltres, creuen que vam fer el que tenien que fer, i bueno, jo amb això ja tinc prou. Ànims a Josep Garanté i a Saturnino Mercader, estem amb vosaltres i seguirem estant amb vosaltres com tantes altres vegades vosaltres heu estat amb nosaltres. Si ens toquen a una, ens toquen a totes.